de Terrassa ha retirat el dictamen del ple d'aquest dimecres que havia de votar el nou síndic o síndica municipal de Greuges. S'iniciarà ara una ronda de contactes amb els grups municipals i amb els vuit candidats i candidates per trobar el màxim consens. Bona nit. El món empresarial s'ha posicionat contra la municipalització de l'aigua. La patronal Sacot i diversos gremis i associacions empresarials han fet públic un manifest conjunt on mostren el seu malestar i exigeixen que es recondueixin les actuals conductes del govern municipal. Aposten per la col·laboració públic-privada, un model que consideren d'èxit a la ciutat. En el document els empresaris mostren la seva sorpresa per les decisions del govern respecte a Mina Pública d'Aigües de Terrassa i denuncien el maltracte que ha rebut l'empresa. Cada terrassenc juga uns 52 euros de mitjana al sorteig de la loteria de Nadal de Demà Dijous. L'any passat es van vendre a la ciutat dècims per valor de 9,7 milions d'euros. Aquest any s'han consignat bitllets per valor de més L'alcalde retira de l'ordre del ple de desembre la proposta que havia d'aprovar l'elecció de la persona que ocuparà el càrrec de síndic municipal de Greuges. Amb aquesta decisió demanada per l'oposició, Ballar vol preservar la sindicatura davant dels dubtes que s'havien generat. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha retirat de l'ordre del dia del ple municipal de desembre la proposta de resolució que havia d'aprovar l'elecció de la persona que ocuparà el càrrec de síndic municipal de Greuges. La decisió de l'alcalde té per objectiu evitar que es generi divisió al voltant de la figura de la sindicatura i vetllar per preservar aquesta institució davant dels dubtes que el procés de participació ciutadana ha generat. L'elecció, doncs, queda posposada a una pròxima sessió plenària. En els pròxims dies, l'alcalde convocarà les vuit persones que havien presentat candidatura a ocupar el càrrec de síndic per escoltar de primera mà les seves valoracions del procés de participació ciutadana amb què han recollit suports. Posteriorment, concertarà una ronda de reunions amb els grups polítics municipals per prendre la decisió oportuna i el màxim de consensuada possible davant d'una elecció que recau en el ple municipal, tal com indica el reglament. L'alcalde parlarà amb els grups municipals per abordar amb consens l'elecció del nou síndic municipal de Greuges, una figura que ha de garantir la protecció i defensa dels drets fonamentals i les llibertats públiques dels veïns de Terrassa en les seves relacions amb l'Ajuntament i els seus organismes dependents. El món empresarial s'ha posicionat contra la municipalització de l'aigua, defensa la gestió de mina i exigeix al govern municipal que recondueixi les actuals conductes, ho fan a través d'un manifest conjunt. Crítiques del món empresarial al posicionament de l'alcalde de Terrassa respecte a la gestió de l'aigua a la ciutat. La patronal SECOT, diversos gremis, associacions i unions empresarials han fet públic un manifest conjunt on mostren el seu malestar i exigeixen que recondueixin les actuals conductes. Aposten per la col·laboració públic-privada, un model que consideren d'èxit a la ciutat. En el document, el món empresarial mostra la seva sorpresa per les decisions del govern respecte a mina pública d'aigües de Terrassa i lamenten el maltracte que ha rebut l'empresa. Alerten que van acompanyades d'un discurs obsolet entre el fet social i el fet empresarial, que vol fer creure que tot el que sigui públic és benvingut i tot allò que sona empresarial cal posar-ho sota sospita. Els empresaris asseguren que aquest posicionament està generant un clima de manca de confiança per als inversors i una desafecció dels empresaris que se senten compromesos amb la ciutat. Per aquest motiu demanen a l'alcalde que sigui especialment sensible i curós per esvair aquestes incerteses. Els impulsors del manifest asseguren que desconeixen què pensa l'actual govern sobre l'activitat empresarial i sospiten que les actuacions que està prenent tinguin repercussió més enllà del propi servei de l'aigua. Sobre el subministrament d'aigua, l'empresariat considera que l'Ajuntament hauria de garantir un servei de qualitat i mantenir els preus actuals, però dubten que pugui assegurar-ho en termes pràctics. Diuen textualment que caldria fer menys exercicis d'ideologia i fer més números en aquest tema, perquè seria molt irresponsable i greu que per prejudicis ideològics es pretengués forçar tots els terrassencs a pagar l'aigua més cara. Cada terrassenc juga de mitjana uns 52 euros al sorteig de la grossa de Nadal que se celebra demà dijous. La rifa repartirà en total 2.310 milions d'euros en premis. De goteig constant de clients a les finestretes de les administracions de loteria els dies previs al sorteig de la grossa de Nadal, aquest dijous, la cantarella dels números i els premis serà el so de fons a moltes cases, bars i oficines. L'any passat es van vendre a Terrassa dècims per valor de 9.700.000 euros. La consignació per aquest 2016 està valorada en 11.200.000. Si es venen tots, cada terrassenc i terrassenca jugaria uns 52 euros en aquest proper sorteig. La rifa de Nadal va esquitxar la ciutat el 2015 amb alguns dècims d'un tercer premi, una sèrie d'un quart premi i un pessic d'un cinquè, L'administració número 23, la bona sort, la de l'Eroski, va despatxar l'any passat alguns dècims del 71.119, un quart premi, i del número 43.221, un cinquè. La Pietat Antequera és la propietari d'aquesta administració. L'any passat van acabar els bitllets que tenien consignats. Aquest n'han rebut un 20% més i calculen que el ritme que van, aquest dimecres a les 10 de la nit, també els hauran venut tots. La confiança que ens, porta, que, que, que ens té el client, diguéssim, no? com que ve i diu oi, que sempre doneu, oi? oi, que l'any passat també veu donar, bueno, pues segur que aquí tocarà, segur. Llavors, clar, això et condiciona molt i et quedes com molt, bueno, algo has de donar, algo has de donar. Només per de la manera que venen a buscar-te, no? amb aquella confiança. Els dècims més sol·licitats són els que acaben en 5 i 7. Aquest any encara no s'ha esgotat cap terminació. Al sorteig de dijous hi ha en joc 165 sèries de 100.000 bitllets de loteria cadascuna. Es repartiran en total 2.310 milions d'euros en premis. L'estudi Eurorap 2016 sobre accidentalitat a la xarxa viària catalana alerta de dues carreteres terrasenques entre les 10 amb més risc de sinistralitat. Són les de Castellà i Talamanca. La llista, però, l'encapçala el tram de la BP 1417 entre Barcelona i Sant Cugat, la coneguda com la rebassada, com la carretera amb més risc d'accident. Pel que fa als trams amb més concentració de sinistres, hi apareix la C-58 entre Terrassa i Becarisses. Per contra, destaca que la C-16 a Terrassa és el tram que menys perillositat i registra al territori. El document informa que Catalunya té gairebé 2.000 quilòmetres de xarxa viària amb alt risc de patir un accident greu o mortal. Amb tot, l'estudi posa de manifest que el perill ha disminuït un 4,09% en els últims tres anys. Segons aquest informe, les motos, que representen menys del 5% del parc de vehicles, estan involucrats en més del 40% dels accidents en carretera. Estudiants de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa construiran dues plantes fotovoltaiques en dos edificis de la universitat. Els alumnes hi instal·laran les més de 200 plaques durant aquest curs dins del projecte Solar Campus. La Universitat Politècnica de Terrassa crearà dues plantes fotovoltaiques en dos edificis del campus. Abans d'acabar el curs, des de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual, es muntaran les més de 200 plaques solars en les taulades de la biblioteca i en un edifici del campus del carrer Miquel Vives, al costat de l'edifici Gaia, on ja hi ha una instal·lació. En la planta de la biblioteca ja s'han descarregat els suports per a les 134 plaques solars, així com les 94 restants per a l'altre edifici. Totes dues tindran una potència de 50 kW d'energia renovable. Es tracta d'una iniciativa impulsada per professors i investigadors que busca la implicació dels alumnes i convertir la Politécnica en un campus d'energia intel·ligent. Es preveu que des del projecte Solar Campus en surtin d'altres propostes relacionades amb les energies renovables. No es únicamente el objetivo el montar una planta, lo que sí que es al final es el resultado que va a quedar, pero implementar y avanzar también en todo lo que es la parte de comunicación, de concienciación social sobre el tema y a también constituir un caso de ejemplo, un caso piloto, que la UPC como universidad, como campus de ciencia en energía, tenga un caso de estudio. a que el primer proyecto, a que asparemos es formar un grupo estudiantil que nos a hacer otras. Por ejemplo, a un COP que ara tinguem las plantas. construïdes, podem ramificar les, els diversos projectes. Per exemple, podem fer un projecte d'instal·lar uns, uns jocs de connexió per a vehicles elèctrics, bicicletes elèctriques, o més, fer més a, altres instal·lacions per autoconsum de la universitat. Amb més de 40 alumnes inscrits, aquest dimecres s'ha fet la presentació del Solar Campus per incentivar encara més els estudiants a que participin del projecte, una iniciativa que, d'altra banda, ja ha aixecat molt interès a les xarxes. El gener arrencarà la segona fase del projecte amb la monitorització de les plantes i també es farà un vídeo documental de tot el procés. Una pantalla exterior permetrà que els ciutadans puguin seguir les dades de generació d'energia o del consum energètic. El Solar Campus representa un primer pas perquè en el futur la Universitat terrassenc que esdevingui un Smart Energy Campus, tal com ja n'hi ha per tot el món. L'Ajuntament ha lliurat 40.000 euros en ajuts a l'ensenyament. En concret, s'han entregat 22 beques de 700 euros cadascuna a estudiants de quart d'ESO i 15 beques més de 950 euros per a alumnes de segon de batxillerat i cicles formatius de grau superior. Tenim això, ja L'Ajuntament reparteix 56 beques i ajuts a alumnes de secundària per al curs 2015-2016, per un valor d'uns 40.000 euros. Aquest dimarts a la sala de plens s'han entregat 22 ajuts de 700 euros cadascun, estudiants de quart d'ESO i 15 ajuts més per un import de 950 euros per alumnes de segon de batxillerat i cicles formatius de grau superior. També s'han repartit 16 beques d'un complement de 300 euros per als alumnes que fan una estada de pràctiques de dos mesos a una empresa a l'estranger. Els diners han anat repartits per molts dels instituts de Terrassa. Tot plegat representa una clara aposta per l'ensenyament que reverteix en el futur de la ciutat. Les beques i subvencions que avui hem lliurat són un reconeixement al talent, a l'esforç, a l'exigència personal, a la constància, a l'excel·lència i també, voldria fer incís, a una aposta per a la joventut. Estem invertint en el nostre futur, en el de tots i en el de totes, i també en el vostre futur. També s'han atorgat tres subvencions a projectes educatius innovadors a la recerca. El primer projecte, un estudi sobre el moviment olímpic solidari, s'ha endut 2.500 euros. En segon lloc, una proposta per a la igualtat de gènere se li ha atorgat 1.300 euros. I finalment, un projecte de motivació dels infants tant en l'àmbit artístic com tècnic s'ha endut 800 euros. En total, l'aportació municipal ha estat d'uns 30.000 euros a secundària i batxillerat i uns 10.000 a tres projectes educatius i per fer pràctiques a l'estranger. L'escriptor Vicenç Villatoro i el publicista Lluís Bassat han presentat aquest dimarts a la tarda el llibre El retorn dels Bassat a l'Abacus. Partint de la història de la nissaga familiar del publicista, l'obra escrita per Villatoro contensa l'esplendor i la tragèdia dels jueus europeus durant els últims cinc segles. I és que en la vida de Lluís Bassat conflueixen dues famílies errants. Els Bassat, safardites que van marxar d'Espanya al segle XIV i van recórrer durant segles tota Europa abans de tornar a l'Estat, i els coen jueus romanites establerts a l'illa grega de Corfú, que també van emigrar durant el XIX i el XX a Itàlia i França, abans que un dels seus membres arribés a Barcelona l'any 1905. Tots tots dos escriptor i publicista han protagonitzat una xarrada conjunta. L'assemblea del Club Natació Terrassa ha decidit establir un control a la Junta Directiva. La reforma dels estatuts indica que una Junta Directiva haurà de dimitir i convocar eleccions si en dos anys no aixuga el dèficit generat durant un exercici. Després de quatre anys de pèrdues continuades, el Club Natació Terrassa tanca l'exercici actual amb un superàvit de 172.602 euros. Acabant positiu era, sens dubte, el principal cavall de batalla de la Junta Directiva presidida per Jordi Martín, que el proper mes de gener complirà un any com a gestora de l'entitat. L'apartat econòmic va tenir una important rellevància en l'Assemblea General Ordinària de Socis Compromissaris celebrada el passat dilluns, i és que a partir d'ara la Junta Directiva estarà sotmesa a un control per garantir la bona salut econòmica del club, es va aprovar una reforma dels estatuts de l'entitat que indica que una junta directiva haurà de dimitir i convocar eleccions si en dos anys no recupera el dèficit generat. A l'Assemblea també es va aprovar els comptes pel proper exercici 2016-2017, que contempla un pressupost de 7.370.000 euros, 360.000 en el capítol d'inversions. S'espera acabar l'exercici també en positiu propers als 88.000 euros. Martín va fer un balanç positiu de la salut esportiva que club amb l'aportació de molts esportius esportistes als últims Jocs Olímpics i va assenyalar que vol situar el Club Natació Terrassa entre el top 5 de l'esport català. El Sant Cristóbal s'ha retrobat amb la victòria davant del Vilanova i la Geltrú. Dos gols de Pablo i d'Albert en el segon temps han permès al conjunt de Can Anglada sumar un triomf i recuperar la segona posició de la taula. Després de dues derrotes consecutives, el Sant Cristòbal es va retrobar diumenge amb la victòria. Va ser el municipal de Canengrada davant del Vilanova i la Geltrú, un dels aspirants a de l'ascens a qui va derrotar per 2 a 0. El primer temps va ser molt ensupit i cap dels dos equips va donar sensació de controlar el partit. Rui Gama, després d'un error defensiu visitant, va tenir la primera ocasió parroquial i abans del descans Pablo també va poder avançar el seu equip. El conjunt d'Oliver Vallabriga va sortir més intens a la represa i en el primer minut una assistència de Cabrera a Pablo la va aprofitar el davanter local per fer-lo a zero. Amb el marcador a favor, el San Cristóbal va jugar molt més còmode i les oportunitats de gol es van succeir. Al final, però, es va haver d'arribar el temps afegit per aconseguir el col de la tranquil·litat. Kevin assisteix a Ao, el xut del davanter japonès l'atura el porter Javi, però el refús l'aprofita Albert per fer el 2-0 definitiu. Sí, important, han respost importantes perquè... Lo primero por irnos con buena sensación a, al parón de Navidad. Y bueno, después sí que es verdad que veníamos de dos partidos perdidos seguidos. El primero sigue sí con buena sensación, pero el último partido en campo Jesús y María, la verdad que la sensación del equipo fue, fue muy mala. Entonces necesitábamos hacer un partido así y encima ganar. Ha sido complicado. El Nomás es un equipo que va a luchar por, por estar arriba, por, por quedar campeón. Ha sido complicado, pero al final bueno hemos estado bien, hemos tenido ocasiones y bueno, al final hemos ganado, que es lo importante. Amb aquest triomf, el Sant Cristóbal recupera la segona posició que fins ara ocupava l'Almacelles, el seu proper rival, en el primer partit del 2017. Precisament, els lliretans van empatar a dos al camp del líder, el Balaguer, que ara només treu dos punts d'avantatge als parroquials. Els amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa han ofert aquest dimarts a la tarda un concert de Nadal dirigit als residents de la Casa Vapor Gran de Mutua Terrassa. En aquesta actuació especial s'han repassat les grans obres clàssiques de la lírica. Diferents solistes han interpretat per als usuaris d'aquesta residència peces de Verdi o Puccini, entre altres famosos compositors. 300 nens i nenes, alumnes de l'escola Labet, des de Parvulari fins a sisè de primària, van participar ahir a la tarda en el tradicional concert de Nadal. Van interpretar clàssics catalans d'aquestes dates, combinats amb èxits moderns, dudors i de polis. Amb aquestes imatges els deixem. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà. momento que no ha llegado todavía, ¿eh? No, no, no.